del Barça per 15 gols de diferència en els dos partits per perdre la Lliga. Per tant, podem dir que només falta un puntet per ser campions i fins i tot perdent els dos partits, el juvenil del Barça serien campió. El que va haver de fer és guanyar el camp de l'Hospitalet i ho van fer i molt bé els dos de l'exèrcit. Miraplusa va evitar que el juvenil A fes la seva feina per acostar-se més al títol de Lliga. El Barça es va imposar per 2-4 a l'Hospitalet en un partit de bogeria. Rochina va marcar el primer gol aprofitant una errada del porter de l'Hospitalet que va lesionar-se en la jugada. Venía el chaval con el dedo salido y bueno, quería seguir jugando, no se le podía poner, tenía que ir al hospital y el chaval quería jugar y bueno, entre todos le hemos convencido de que lo mejor para él era dejarlo en ese momento porque luego sería más perjudicial, podría tener más tiempo de reposo o seguir jugando, pero bueno, le podía dar ganas de jugar y claro, es comprensible y entendible lo que le ha sucedido al chaval. En reprendre el joc, l'Hospitalet va igualar altre cop el marcador amb aquest xut des de fora de l'àrea. Es va arribar al descans amb l'empat a 1. Però el conjunt d'Àlex García va sortir amb empenta i en la segona meitat Rochina va fer un gol de biblioteca, pinta l'adversari i perfecta definició per materialitzar el segon gol blaugrana. En una tarda perfecta, el davanter blaugrana va emular el mateix Messi en aquesta acció. Barça d'un adversari de 2, de 3... de 4, però el xut surt fregant el pal per la línia de fons. Al minut 65, Marín comet un clar penal sobre Rubén Rochina. El propi davanter blaugrana s'encarrega d'executar-lo per signar un hat-trick i l'1-3 favorable als nois d'Àlex García. L'Hospitalet encara va reduir distàncies amb aquest gol de rebot de Josele. Lluny de posar-se nerviosos, el Barça va controlar el joc i Polanco a 2 minuts pel final va posar el definitiu 2-4 al marcador, amb una dedicatòria un tant especial. Sí, una dedicación que se va a dedicar a mi novia porque tuve la suerte que el martes le falleció un tío, su tío, y bueno, chaval así, bueno, chaval trichona, y digo, bueno, así mero te lo dedico. Y he tenido la suerte de marcar y dedicárselo. Aquesta victòria pràcticament permet al juvenil A acariciar el títol de Lliga. Pues mal, al final hem aconseguit la victòria, hem patit una mica, no? A més, potser més del compte, però bueno, al final una victòria molt merescuda, jo crec que ens serveix per, bueno, per demostrar la temporada que portem i apropar-nos una miqueta més al campionat, no? Entre el públic hi havia un aficionat d'excepció. Sergi Mas té un nebot que juga a la línia defensiva de l'Hospitalet. Oh, sempre és maco veure un partit d'aquestes característiques i bueno, veus un equip que pot ser campió, no? Això és molt xulo. L'anomenat agrofutbol, futbol base, però sobretot també primera catalana, algú de preferent, home, ara és molt maco perquè hi ha molts partits on la majoria són camps de gespa artificial i ja no veus botes darrere d'una cortina de fum, sinó que ja veus partits de futbol, ja veus coses. Sí que acostumo a anar un o dos per cada cap de setmana, sí que si puc, si la família m'ho permet, si puc me'ls vaig a veure perquè, bueno, tots han sortit d'aquesta base, tots són els Messi, els Tamudo, tots han sortit d'allà i tots hem sortit de, bueno, els que no hem arribat, no, hem sortit d'aquests equips on es practica el futbol base. Polaco i Àlex Bolaños, els protagonistes del partit del juvenil A, no es van voler perdre el partit de l'Espanyol, del juvenil A de l'Espanyol contra el Mallorca, i és que si l'Espanyol guanyava el Barça era campió i van ser els dos representants blaugranes a la ciutat esportiva de Sant Adrià. Però el partit va acabar amb empat a 0. Els dos perseguidors del Barça van ser incapaços de guanyar i, per tant, el Futbol Club Barcelona que haurà d'esperar la setmana vinent per ser campió.